Hola amigues, amics, benvinguts a TAP. Què passa? Com esteu? Atenció a la notícia, retiren el gel hidroalcohòlic d'esta presó perquè les preses es feien cubates. Que jo no sé quin gust farà el gel hidroalcohòlic este amb cola, però a poquet que estiga bo, en compte d'un Cuba Libre, el combinat de moda d'este estiu serà el Covid Libre. Este xiste és roïnet, eh? Però bé, que una pregunta, per què tenen el cartó ahí? Que això no m'havia fixat jo. No, perquè perquè no se xalen els ouets. Si no se xalen. El truc més trillat de la història de la televisió, que és el globus d'heli. Tu xupa. A veure, Arcadi, el pregunte per la segona teoria de la relativitat de Newton. La segona Cuanto peor para todos, mejor para mí el suyo beneficio político. S'atrevirà a pegar-se uns toquets en la pilota? Intentaré, però sí? tu vigila, a veure si te la pegues. Vinga, va, anem allà. Vale. No, però és que jo el futbol... Es que este balón no pesa. Home, per favor, continuem així. En la fase 3 moderará las debates del Congreso Jorge Javier Vázquez. ¿Dónde sois? De Almería. Para el reportaje tiene que parecer que sois ingleses. Y yo te digo algo en inglés y tú solo tienes que decir no. No? No. Claro. Where are you from? No. No. What do you think about Brexit? No. And the possible Boris Johnson, the last declaration about the Brexit, of course? No. About Brexit, if you think that Europe will leave or no? No. I puc fer alguna cosa per a convèncer-li de que enxufe el telediari de Punt? Bueno, ahora que hablo con vosotros lo voy a enchufar a ver. Donem un abraç. Després de veure el següent zàping, que entendreu que això de que la Comunitat Valenciana és una terra de músics ja no se sosté. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Alguien dijo alguna vez, por la boca vive el pez. I fins així el programa d'esta setmana. Bona setmana i bona tele. Que està en fent cola i no feia falta.